Hola, soc en David, estudiant de la UAB, i avui li farem les preguntes a la Lídia sobre el grau d'ADE i el grau d'Economia. Lídia, explica'ns una mica, són el mateix grau? Quines diferències hi ha entre un i l'altre? Bueno, en principi, els dos primers cursos hi ha les mateixes assignatures pels dos graus. És a partir del tercer curs quan, per exemple, ADE s'adquireix una perspectiva de gestió empresarial. Podem trobar assignatures de màrqueting, recursos humans o comptabilitat. En canvi, a Economia s'adquireix perspectiva econòmica, com assignatures de història econòmica o polítiques econòmiques. Els dos graus es poden fer en anglès. Són totalment en anglès? Hi ha alguna prova de nivell per accedir-hi? Són totalment en anglès, no hi ha un requisit previ que et demani un certificat, però sí que és necessari tenir un bon nivell per poder seguir les classes. També fa falta un bon nivell per fer algun grau d'economia. I hi ha algun curs preparatori previ per a la gent que vol fer? En principi hi ha un curs previ a l'inici de classes en el qual es fa un repàs general dels continguts de matemàtiques que es veuran en els dos graus. Vale, moltes gràcies per les teves respostes, Lídia. Vagi a bé. Tu.